Jo, en aquesta intervenció, el que vull posar és en valor el posicionament de l'oposició, en definitiva. I li vull plantejar una pregunta als senyors diputats i diputades, als periodistes i les periodistes que ens estan sentint, als funcionaris de la casa, a la ciutadania en general que pugui veure este plenari, no? I la pregunta és que si creuen que avui la dreta, en comptes d'estar governant la Diputació, estiguera en l'oposició, haguera facilitat un acord com el d'avui, com el que han facilitat el Partit Socialista i Compromís? Pensen bé la pregunta. I vostès què creuen que haguera passat avui en este joc que es proposa? Jo tinc la resposta. La resposta és empírica, la resposta no és filosòfica, no cal endevinar, no cal pensar res. Avui el Partit Popular no s'haguera abstès en aquests comptes. No ho dic per adivinar res. Haguera fet el mateix que ha fet en les Corts Valencianes, el mateix que ha fet en el Govern de l'Estat, el mateix que ha fet en totes les institucions supramunicipals valencianes, el mateix que està fent en la renovació del poder judicial, el mateix que va fer fa dues setmanes en recolzar aquesta bomba antiestatutària contra el valencià en l'Ajuntament d'Alacant. És a dir, avui no haguem donat este pas. Jo crec que això, vostès, siguin qui siguin periodistes, siguin diputats, siguin ciutadans, tot el món sap que això avui no haguera passat. I avui hi haurà un plantejament molt simplista, en una lògica bastant simplista, i és, bueno, si avui el PSPB i Compromís s'han abstès, és perquè la dreta en la Diputació és propicia el consens. Exclusivament és per això, no? I tenim un talant que no té ningú més, que és el que acaba de dir el portaveu del Partit Popular. Este acord és possible perquè nosaltres som els millors. En les Corts Valencianes no ha sigut possible perquè vosaltres sou els pitjors. Este plantejament de blanc o negre, de bons i roïns, de sí o no, que ha fet el senyor Dolón, és el plantejament que l'any passat Compromís nosaltres vam defensar contra pronòstic un acord de pressupostos. I és el que avui no volia sentir, no? I acabo de sentir en la veu del senyor portaveu del Partit Popular. Avui el que sí que crec que les forces d'esquerres, Compromís i PSBB, li enviem un missatge nítid, especialment al Partit Popular, que és el que sempre en qualsevol institució s'està oposant a qualsevol consens com el que avui estem fent. I és que no tots som iguals. No tots som iguals. No tots, en plena pandèmia, ens dediquem a qüestionar-ho tot. No tots. I els radicals, venezolanos, comunistes, pancatalanistes, etcètera, etcètera, de Compromís, som capaços avui de venir ací i de sentar-nos amb vostès i arribar a un acord. Cosa que vostès no han sigut capaços de fer en ninguna institució supramunicipal. En ninguna. No tots som iguals. I jo avui els vull dir als companys del Partit Popular i als de Vox que avui, des d'avui, estan sols en la trinxera. En la trinxera de les banderes, en la trinxera del conflicte i en la trinxera de les llengües. I els dic una cosa. Vostès pràcticament no governen en cap lloc. No governaran en cap lloc destacat fins que no canvien d'actitud. Bon Nadal.